abraça sobre la muntanya i no deixa que entre el gris. Si vols, ara i ací, ens veurem d'un glob establit i tots els dies que vinguem abraçats a l'hivern, les prades de peixets a l'estiu. Si puc fer-te feliç, bussegem per un bosc d'estels, creuarem mar endins, per dilatar el moment, baixem al nostre infinit. Si vols, ara i ací, gaudirem dels homes, seres gràcies i suau sospir, la vella heroi i una mel que ens volen i volen dir que valga l'alegria, que no pague la pena quan la nit estima el dia, van venint amb el daurat del sol al mar. Una promesa entre corons, que valga l'alegria, que no pague la pena, claro, nada aquí de lira, que yo siga tan poquet que t'he oferit. Només si puc fer-te feliç, si puc fer-te feliç, si No. parlar sense fil, gravats del fred que sentim, es pengen la veu d'un fil. Si vens per ser feliç i ens veiem encès a la pefocada arrel de les ombres, necessari tan just com caure i pensar-nos junts, que valga l'alegria, que no pague la pena, que la nit estima el dia, van venir amb el daurat del sol al mar. Una promesa entre corons, que valga l'alegria, que no pague la pena, claro, nada que te diga, que no siga tan poquet que t'he oferit. Només si puc fer-te feliç, només si tu vols, fem de la vida un viatge, del món sencer el paisatge, per allò que decidim. Només si tu vols, serem feliços com ara que cantes o com a desterminades, i els teus ulls de escriu. Fer-te feliç. Amigues i amics, molt bona vesprada. Acompanyats de la música de Noé i Juanjo, hem començat l'acte de presentació de la candidatura en què Xàtiva Unida concorrerà a les eleccions municipals del proper 21 de maig. Un grup humà conformat per persones que en anys anteriors han format part de la llista, però també per noves persones, provinents de diferents àmbits de la ciutat. Totes elles unides pel seu compromís cívic, per la seva capacitat de treball i per un amor extrem a Xàtiva. Per a nosaltres és un gran repte presentar aquesta candidatura i ho fem des de la gran responsabilitat de presentar-nos amb l'objectiu de governar la ciutat. Aquest pas només ha estat possible perquè hi ha un projecte col·lectiu com Xàtiva Unida, il·lusionant i alhora seriós, on centenars de persones s'hi han implicat i s'han corresponsabilitzat per fer-lo realitat, donant el millor de si mateixes amb gran generositat. I en segon lloc, perquè volem anar a guanyar les pròximes eleccions del 21 de maig, perquè sabem que la millor manera de governar és a peu de carrer, anant pels barris, i aquesta és de les coses que més ens agraden d'estar en política. Avui presentem un equip de persones que acompanyen a la nostra candidata, Amor Amorós, per guanyar la ciutat. Aquesta és una llista diversa, amb representació dels barris de la ciutat i que combina experiència, força i idees noves. Estem segures que amb aquest equip guanyarà la ciutat, perquè tenim un model i tenim dades i projectes concrets que ho avalen. La transformació de Xàtiva ja no és una promesa. Es pot tocar i respirar i mereix tota la confiança de la ciutadania per consolidar-se. Per això,
Com va dir Joan Fuster, us diem a totes i cadascuna de les persones que esteu acompanyant-nos. No desertes, rebel·la't. Xàtiva s'ho mereix. I ara sí, passo a presentar-vos les persones que formen la candidatura. Primerament, els jocs 21è, 20è i 19è de la llista estan ocupats per Mireia Denya, que sóc jo, Miquel Lorente i Cesc Chapí. I pugen acompanyats de la futura regidora de la ciutat, Amparo Vera, que ocupa el 6è lloc de la candidatura. Una persona compromesa amb l'ensenyament i una activista pel nucli antic i per la renovació de la xarxa d'aigües de la ciutat. Seguidament, Amparo Vera prendrà la paraula. Moltes gràcies. Bona vesprada. El meu nom és Amparo Vera i des de fa quasi 30 anys soc professora de física i química i és per aquest motiu que avui vos vull parlar un minutet d'una relació d'amor. En aquest cas, d'una relació d'amor entre 3 àtoms. Aquests 3 àtoms fa molts milions d'anys, molts abans de que s'iniciara la vida al nostre planeta, i quasi per una casualitat i fruit d'apropaments, per buscar més estabilitat entre ells, provant orientacions, forces d'atracció, discussions i negociacions, van aconseguir arribar a un acord de relació per a construir els 3 junts, 2 àtoms d'hidrogen i un d'oxigen, una molècula que va donar lloc a l'explicació de les nostres vides, l'essència de les nostres vides, la molècula d'aigua. Per a que es feu una idea, el cos està compost per un 60% d'aigua, el nostre cervell un 70%, la sang un 80% i els nostres pulmons d'un 90% d'aigua. Sí, l'aigua. L'aigua que utilitzava la meva mare i la meva àvia i les vostres segur que també, per a fer la bugada a la plaça de Bassa. L'aigua de l'assut de la Cova Negra i la xupada, on ens banyàvem els xiquets i les xiquetes a l'estiu. I encara que al meu país la pluja no sap ploure, quan plou, com Déu mana, sobre la nostra serra vernissa, l'aigua fa esclatar d'aromes de timó, l'herba sana, l'aigua que calma la nostra set, l'aigua que ens neteja. Sí, l'aigua. Som aigua. Sense l'aigua no som. L'aigua és la vida. L'aigua representa la neteja, l'alegria, l'honestedat. L'aigua és benestar, és riquesa i futur per als nostres fills i les nostres filles. L'accés a l'aigua és un dret humà i sols accedirem a aquest dret de manera igualitària, a partir d'una gestió responsable d'aquest servei públic tan essencial. No ens mereixem un govern municipal amb aquesta actitud de menyspreu i balafiament cap a aquest bé tan preciat. No ens mereixem com a ciutat l'actitud insolidària d'aquest govern municipal que, coneixent que tenim una eficiència hídrica del 20% i coneixent que l'aigua que ix per les nostres aixetes té altes concentracions de plom i d'amiant, romanga impassible i més preocupat a fer-se la foto populista que en el treball per a solucionar aquest gravíssim problema. Mireu, jo tinc una llarga vida professional completament encarrilada i participant d'aquesta candidatura no tinc cap interès en beneficiar-me a nivell personal. Els que em coneixeu sabeu que no sóc persona de despatx ni de poltrona. El nostre i únic interès personal és el bé comú, com s'ha demostrat en tot allò que fem.
Quan formem govern municipal, aquests i tants altres problemes que pateix el nostre poble es van a solventar des d'una mirada feminista, la mirada de les dones i els homes feministes, perquè no existeix mirada ecològica més potent que la força emancipadora del feminisme. Si és que elegida, l'única cosa que us promet és que vaig a treballar incansablement pel bé comú i fer tot allò que siga possible per a retornar-li a la nostra ciutat el seu senyal d'identitat. Xàtiva, la ciutat de les 1000 fonts, però de 1000 fonts d'aigua clara, neta, alegre, honesta, de futur i plena d'amor. Moltíssimes gràcies. Pere Liaga, Tere Marco i Miquel Alcosel, situats en els jocs 18è, 17è i 16è, respectivament, pugen acompanyats d'Andrés Garcia, el nombre 5è de la llista. Andrés té la sort de treballar en allò que li agrada, la natura i l'agricultura, amant de la música i de l'esport. Les seves aportacions i dedicació seran fonamentals per encapçalar des de l'Ajuntament la transformació cap a una Xàtiva sostenible. Tot seguit, Andrés es dedicarà unes paraules. Bona vesprada, benvinguts, benvingudes a tots, a totes. Veig molta gent així bonica. I res, jo sols volia començar per el principi. I aquest principi per a mi va ser ahir just ahir darrere en Cafès Valiente, quan un dia entre setmana Miquel em va citar, diguem-me que estava en procés de redacció del programa electoral de les passades eleccions. I ell havia pensat en mi per al tema de l'agricultura i el medi ambient. Als minuts va aparèixer per allí Alfred i tot seguit va aparèixer Amor. Ahir ja em vaig adonar compte que això, que Xàtiva Unida no era un partit polític, sinó una família. I d'allò ja fa vora quasi 8 anys. Però fotre Miquelet, com em vas enganyar. Jo que creia que això de la política no era tant de curro. I sabeu què? Si no, li ho pregunteu a la meva Kitty. Que si assemblea de barri, que si assemblea de ciutat, que si assemblea municipal, que si assemblea de partit, fotre, quantes assemblees n'hi ha? Però no sols assemblees. Ara van les comissions, que si comissions del butlletí, que si comissió d'esports, que si comissió del programa, que si ara me claven el Consell Agrari Municipal. Mare meva, si és que això és un no parar. La Kitty, entre això, el club d'escalada, el Serra Vernissa, la cursa de la perimetral, me mata segur. Però segur, segur. Què vos sembla, amics i amigues? On va clavar jo? On me vaig clavar jo? Mare meva. Havia dit que Xàtiva Unida era una família. En lloc d'una família, això pareix una oficina de pluriempleo. Però és que damunt no hi ha un altre col·lectiu polític on clavar-me que aquest. Que cada 3-4 mesos, que si butlletí informatiu. Clar, això suposa idees, fotos, feina, clar. I després repartir-los. Bústies i patejar de Xàtiva. Molt bé. Que si exposicions per ací, que si exposicions per allà. Que cada 1 o 2 vegades al mes presentacions de llibres antifascistes, fascismo mestre, Mercedes Sainz, història de la Segunda República, el cost humà, repressió del País Valencià, identitat migrante. Mare meva, però si és que no m'ha donat temps ni a llegir més llibres. Alfred, para allà. No, ni més ha llegit. És que això és un no parar. Però espereu, que això no queda així, no? Que si excursió al centre XYZ d'Almenara. Que si avui toca la ruta del patrimoni oblidat. Che, però serà precís. No podíem fer la ruta dels almorzars? És més fàcil tot. Ahí segur que mos apuntem. Què vos sembla? Després diuen que tots els polítics són igual, Jo crec que no. Jo crec que tots els partits no són igual. Però espera,
que agarra i amor se li ocorrís que estaria bé muntar alguna cosa per a celebrar el Dia de la Biodiversitat. I si muntem un taller per als xiquets? I allí anem. Varen muntar un mini bricomania, que si taladre per ací, que si madereta per ací, per allà, que si tornavís per ací. Els ensenyem a fer caixes nius, a fer hotels d'insectes, però és que a més muntarem una activitat per donar vida als escocells de la ciutat. Ojo, con un par, con un par. I agafa i solta una altra vegada. Bueno, jo crec que estaria bé, quan digo estaria bé, ja malament, faena segur. Jo crec que estaria bé fer, per a enfatitzar això al voltant de la ciutat educadora, organitzar un contacontes. Uah, pues allà anem. Contacontes, clar que sí. Però no sos contacontes, que va vindre hasta Spiderman. Què vos pareix? Després diuen això, que tots els polítics són igual. Però no, jo crec que no. I ara vos llanço una pregunta. A mode de reflexió, amics i amigues. Si aquest col·lectiu, sense mitjans, sense un duro, ha sigut capaç d'organitzar tot això que he dit, pese a entrebancs, pese a una pandèmia, vosaltres imagineu què podríem haver fet per a aquesta ciutat amb un pressupost de 35 milions d'euros que té? Sou conscients d'això? Jo crec que no. O sí, no ho sé. I és que companys i companyes, amics i amigues, tot en esta vida depèn d'una cosa. Sabeu quina? L'amor. L'amor mou el món. L'amor activa tot. L'amor és el que ens espenta. I això, d'amor, este grup ne té a cabassalls. I si cadascú de vosaltres, cadascú dels que esteu ahí, amics i amigues, vol, el pròxim 28 de maig anem a demostrar-ho. I així que, família, perquè ja vos considero família, si em pregunteu per què jo, Andrés, estic a Iniciativa Unida, si no vos sembla prou en tot això que he contat, en tot el que hem fet, vos diré que la resposta encara és més senzilla, perquè crec en les possibilitats de Xàtiva, crec en les possibilitats d'aquesta ciutat i crec en el treball d'aquest gran equip que avui es presentem així. I crec en l'amor, que la nostra amor fica en tot allò que fa. Així que, si vosaltres voleu, el dia 28 farem créixer eixe amor. Gràcies. Lladres que entreu per Almansa, no sou lladres de saquets, que ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu de Llagrosini, rapineu governant. Sou fartons de vida llarga que mai voleu acabar, i el nostre plat cada dia ens el torneu a llevar. La parteu amb elegància com si no tinguérem fam, i amb rabos de l'elegància ens heu forçat a oblidar. Si sentim buit el ventre és per manca de menjar, que si sentim buit el ventre és per manca de menjar. No s'ensenya a les escoles com va anar un país, perquè d'aquella sembrada
continuen collint fruits. Hi ha un licor en la resina dels antics oliverars que fa tendre la memòria i aclareix la veritat. Lladres que entreu per al vessant, no sou lladres de saquers que ens poseu la cama en casa i des de llavor vendeu, que ens poseu la cama en casa i des de llavor vendeu. Després d'aquesta meravellosa cançó, continuem avançant i per això demanem la presència dels llocs 15è, 14è i 13è de la llista, és a dir, Magui García Bataller, Ernesto Cuenca no ha pogut vindre per motius laborals però ens envia una forta abraçada, i Rosa Querola. I amb ells, la persona que ocupa la quarta posició en la candidatura, Susana Romà. De la formació. Una persona amb trellat, amb una gran aptitud per al treball cooperatiu i facilitat per empatitzar. A continuació, Susana prendrà la paraula. Bona vesprada a tots. El meu nom és Susana Gomar. I així estic en Maui i Rosa, en Pujales 2, i Ernesto, que no està, per a presentar-nos a les eleccions municipals, en una candidatura que transporta il·lusió transformadora, la candidatura de Xàtiva Unida. Ens queda, com a poble, un repte ineludible, la transformació necessària de la nostra ciutat a través de la mirada de les dones. La nostra societat té pendent un gran repte, la revolució feminista, que pinta de morat les nostres places, les nostres institucions, les nostres festes i la nostra cultura. Sí, són importants les grans normes, les grans lleis i les campanyes institucionals, però les verdaderes transformacions que canvien la vida de la gent són les que ens afecten en el quotidià, en el nostre dia a dia. Jo vull veure el meu fill creixent en el feminisme. Vull veure una escola feminista. Vull un comerç de joguines no sexistes. Vull regidories locals amb polítiques igualitàries. Vull veure les festes locals sense violència de gènere. I vull que la meva filla camini tranquil·la pel seu poble. Ens sobra un govern municipal que pense que el feminisme és exclusivament fer-se una foto el dia 25 de cada mes i al temps violenta el record i l'homenatge de la nostra patrocini Camus en la plaça Sant Jaume. Com ens deia Cristal Esman, hi ha molta tirania disfressada de protecció. La meva vida ha transcorregut en els moviments cívics i d'associacionisme col·lectiu. Soc activista, sindicalista i membre de diverses associacions culturals de la nostra ciutat. Al ser partícip d'aquest associacionisme, te n'adones de l'important paper que té la gent. Eixa gent que són l'essència dels grans canvis socials per a transformar la ciutat. Una transformació que necessitem per a que Xàtiva torni a estar en el lloc que es mereix. Si és que elegida en les pròximes eleccions municipals, us garantís que seré al carrer. Soc de carrer. Us garantís que no estaré tancada al meu despatx, amb una atenció al públic de dijous a la vesprada de 4 a 5. No, estaré al costat de la gent, del meu poble, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, i faré l'impossible perquè totes i tots tornem a sentir la il·lusió de que el govern municipal ens pertany, que el govern municipal ens representa. Posaré el meu graner de sorra i tot el meu amor perquè la gent se senta orgullosa del color violeta del seu govern municipal. Moltes gràcies.
Sara Gosalves en el lloc 12, Luz Ferrando en el lloc 11, que no ha pogut vindre per motius personals, però que també ens envia una forta abraçada a tots i a totes les presents, i Dolors Pérez, al desè lloc. Pugen acompanyats d'Héctor Cuenca, el tercer de la candidatura. Tot i la seva joventut, Héctor porta molts anys vinculat a Xàtiva Unida, temps en què ha adquirit una gran experiència política a la qual cal sumar la seva vinculació a col·lectius juvenils. Va ser president del Consell de la Joventut de Xàtiva. En aquesta legislatura ha après a manejar-se molt bé en els tortuosos camins de l'administració local. Donem pas a Héctor Cuenca. Bé, bona nit. Estem avui així, un 25 de març, tancant una legislatura i a punt d'encetar el camí per a preparar-ne una altra. Ja en el 2015, Xàtiva Unida vam obrir un camí de canvi i d'il·lusió en la nostra ciutat. Els companys Miquel, Cesca, Miquel, Amor i Alfred van dedicar 4 anys a impulsar la major transformació que ha viscut la nostra ciutat des dels inicis de la democràcia. Una ciutat moderna i adaptada als nous temps, que feia front amb valentia als reptes del present, que apostava per la igualtat i que escoltava la veu de la ciutadania. Però en 2019 no va poder ser. Tot i revalidar els mateixos resultats, tot i seguir sent la segona força política d'aquesta ciutat, la força principal no va voler que podrem seguir executant-les. Lluny de negociar un programa compartit, en el que podran estar presents aquestes polítiques, es va oferir, en segones intencions, enquadrar-nos dins d'una estructura piramidal, jeràrquica, sota les ordres, les directrius i, sobretot, el programa dels dirigents d'esta piràmide. I ja hem vist el resultat. Sense Xàtiva Unida i en la connivència d'un partit desestructurat i oportunista, hem assistit a la legislatura en la que menys avanços s'han produït. A una legislatura marcada per la paràlisi institucional. Una situació que s'hauria pogut evitar amb una qüestió ben simple. Asseure's i parlar, respectant la força de cadascú i arribant a acords sobre les polítiques que calia aplicar. Perquè des de Xàtiva Unida no volem entrar en el politiqueig, en el i tu més, en el jo millor, en el culpa teua. Com hem demostrat, en Xàtiva Unida el que ens interessa són les polítiques. Perquè el que volem des de Xàtiva Unida no és que la gent sàpiga que som més d'esquerres, més valencianistes, més feministes o més ecologistes. El que volem a Xàtiva Unida és poder aplicar polítiques molt d'esquerres, molt valencianistes, molt feministes i molt ecologistes. I és que el proper 28 de maig tornem a tindre l'oportunitat. Que ningú ens enganye en la por, que ningú ens enganye en el conformisme de quedar-nos amb el que tenim perquè el que puga vindre siga pitjor. Hem de ser molt sincers, molt sincers. A Xàtiva, la dreta i la ultradreta ni sumen ni van a sumar. I això ens obri, com a ciutadans, una finestra d'oportunitats. L'oportunitat de decidir en positiu, pensant en el que volem aconseguir i no en el que ens poden furtar. L'oportunitat de decidir pensant en les propostes, en el contingut, en el projecte. L'oportunitat de decidir fer una Xàtiva més moderna, més igualitària, més oberta. I és que Xàtiva Unida del govern és garant d'això. I més encara, si a partir del proper 28 de maig Xàtiva Unida lidera este govern. I més encara, si a partir del proper dia 28 de maig qui lidera aquest govern és Amor Amorós. Moltes gràcies. A tu t'emprenya molt que jo et tinga mania. Va com va. A mi m'emprenya molt que tu vagis fent criat. Va com va. A tu t'han dit preciós i a mi m'han dit tu calla. Va com va. I jo no vull callar.
A tu t'han dibuixat i jo trenqué la ploma. Va com va. A mi m'han fet predodi i a tu t'han fet de goma. Va com va. A tu t'han dat l'herència i a mi m'han dat la vida. Va com va. A mi em toca lluitar i a tu prendré la vida. Va com va, va com va. Si jo no en tinc per mi i tu no en tens mai prou, va com va. I és tu qui reps de mi, jo de tu cobre un sou, va com va. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va. Pensar que sols diré fins que més no podré. Va com vull, com volem. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va. Pensar que sols diré fins que més no podré. Va com vull, com volem. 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 Abans que se m'oblide, teniu a la vostra disposició les lones de Iniciativa Unida que podeu adquirir per 5 eurets més la voluntat i ajudar-nos a fer més gran aquest projecte compartit. Continuem. Li toca el torn a les persones que ocupen els jocs 9è, 8è i 7è de la candidatura. Per això, demanem que pugin a l'escenari Vicent Pla, Fina Garcia i Carles Sánchez Póveda. Prendrà la paraula Alfred Boluda, el segon membre de la candidatura. Professor en l'IES Josep de Rivera, historiador, amant del rugby i la lectura i futur tinent alcalde de la ciutat. A totes i tots, i en primer lloc, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en esta nit. Primerament vull presentar a les 3 persones que m'han acompanyat. És un luxe haver pujat acompanyat d'exemple. Professor universitari i el seu desig de fer una xàtiva en mayúscules per a viure, afig unes grans ganes de treballar per aconseguir-ho i una gran capacitat d'anàlisi que permet contemplar les nostres accions, els nostres projectes i propostes des de diferents perspectives. Fina Garcia Ruiz porta molts anys de lluita, principalment en el món de la igualtat, cosa que la va portar a exercir la presidència de l'associació Sadeva. Creu fermament en el poder de l'educació per transformar les consciències, per transformar la societat. Amb un talent conciliador, però amb pas ferm, treballa per una xàtiva violeta. Carles Sánchez Póveda té a les seues espatlles molts anys d'activisme, en associacions juvenils, en col·lectius antifeixistes o clubs esportius. Ara, com a pare i mestre, vol treballar per construir una xàtiva conformada per aquells ideals juvenils de llibertat, igualtat, tolerància i solidaritat. Ell, Vicent i Andrés fan navegar Xàtiva Unida pel món de les xarxes socials. De nou afrontem una campanya electoral amb l'objectiu d'assumir el govern d'Iniciativa. Fa ara 8 anys, no en este lloc, un poc més cap a baix, ara no l'hem pogut utilitzar perquè encara està d'obres, ens marcaren com a meta fer fora la dreta i, alhora, portar endavant polítiques valentes que feren d'Iniciativa una ciutat capdavantera on totes les persones pogueren desenvolupar plena i dignament la seva vida.
i ho vam aconseguir. En el 2015 es va obrir una finestra d'esperança per al canvi necessari que va anar acompanyada de treball, molt de treball. Els resultats d'aquell treball, encara avui, malgrat que s'intents d'amagar-ho o adulterar-lo, són elements fonamentals de la nostra ciutat. La Casa de les Dones, el projecte de ciutat educadora, el FIRAI, l'inici de polítiques de recuperació de la memòria, el MIL. Tot i que, cal dir-ho ben alt i ben fort, altres projectes fonamentals, innovadors i progressistes han quedat en aquesta legislatura de govern socioliberal arraconats, emmudits, com els pressupostos participatius o la mobilitat sostenible. Per això, enguany, a la mateixa il·lusió i ganes, o més encara, vaig en les llistes d'Iniciativa Unida, acompanyat d'aquest bonic grup de persones, perquè sé que és possible, des de la institució municipal, treballar per la transformació de la ciutat. Ara no es tracta de fer fora la dreta, però sí de fer fora les polítiques timorates, poregoses, basades en la gestió de la decadència, les polítiques fetes buscant el guany de boig front al bé comú. Enguany es tracta de portar endavant un programa transformador, il·lusionant, participat, que faça de Xàtiva una ciutat amable, en moviment, oberta i resilient. Una ciutat capacitada per assumir tots els reptes del segle XXI. Un programa teixit amb 3 fils, un de color roig, un de morat i un de verd, i en l'agulla de la tradició, de la nostra llengua i de la nostra cultura. Això, però, les dones i homes de Xàtiva Unida no ho podem fer sense la vostra ajuda, sense la vostra complicitat, sense el vostre escalf, sense la participació del teixit associatiu. Com deia l'intel·lectual xativí Ramir Reig als anys 60, Xàtiva, si vol ser alguna cosa, ha de ser una voluntat, una consciència comuna. Uns segles abans, a la primeria del segle XIV, Dante, en la part del paradís de la Divina Comèdia, deia que l'amor mou el sol i les estrelles. Nosaltres no aspirem a tant, però volem que l'amor moga Xàtiva. Volem que amor moga Xàtiva. Que Xàtiva Unida, amb tots vosaltres, amb una voluntat comuna, siga la força per construir la nova ciutat, la nova Xàtiva. Estic ben segur que tots junts guanyarem el futur. Ara, a continuació, la companya Cesca i el company Miquel van a presentar la futura alcaldessa de Xàtiva, Amor Amorós. Però abans voldria que em permetéreu uns minuts, unes paraules dirigides a ells. Dues persones que personifiquen la conversió d'aquest col·lectiu en un espai de confluència, que són responsables de l'èxit d'aquest projecte d'esquerres plural i obert. Dues persones que porten molts anys en primera línia, sent la imatge i la veu de Xàtiva Unida, i que ara han decidit fer un pas enrere, deixar l'espai públic, sense abandonar, però, el seu compromís, el treball i la lluita. Ja han volgut formar part, això no obstant, d'aquesta candidatura per encoratjar-nos, per transmetre'ns la seva força, les seues ganes, el seu entusiasme en aquestes eleccions i en la pròxima legislatura. Moltes gràcies. Cesca, tots la coneixeu, és una dona compromesa i amb una capacitat de treball extraordinària. Ha format part i ha estat en el part de moltes associacions i plataformes cíviques, des de la defensa del patrimoni a la lluita per la igualtat de gènere, passant per associacions veïnals, entitats republicanes, etc. I sempre, i en totes elles, ha destacat el seu caràcter de concòrdia, la seva capacitat per tendir ponts, per intentar cercar punts de trobada. I tot des de l'empatia, però sense renunciar a uns ideals i uns valors fermament arrelats. La defensa de la igualtat i de la llibertat i dels drets humans en general, la defensa de la llengua, de la terra i de la seva gent. I què dir de Miquel?
En la meva modesta opinió, és el millor polític que ha tingut Xàtiva des de la restitució democràtica. Treballador incansable, amb un cap prodigiós per estructurar accions, projectes o grups, excel·lent líder, ja que aglutina la capacitat de direcció i la facilitat per a delegar responsabilitats, sempre obert a escoltar i al diàleg i a buscar solucions, amb una gran clarividència política, ja que quan encara no es parlava de confluències, va iniciar el camí per fer d'Esquerra Unida i Xàtiva el punt de convergència de moltes sensibilitats progressistes de la ciutat que ara es trobem en aquesta legislatura, en aquesta candidatura. Un compromís ferm en la lluita contra la injustícia social i en defensa de la llibertat, que li ve per tradició familiar, és el que explica la seva vinculació a Esquerra Unida des de ben jovenet, on ja va destacar en el Consell de la Joventut de Xàtiva i en les joventuts d'Esquerra Unida. Un compromís que l'ha portat a dirigir aquest col·lectiu i a encapçalar la candidatura des de l'any 2011. Però sobretot, i principalment, Cesca i Miquel són dos bones persones, desinteressades, honestes, solidàries. Ambdós continuaran en la lluita quotidiana per fer una miqueta millor el món perquè, i que em perdone Vicent Andrés Estellers, no els han parit per a dormir, els pariren per a velar en la llarga nit del nostre poble. I ells saben que allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I Cesca i Miquel i Cesca són poble. Bona a tots i a totes. Voldria començar dient que avui és 25 i demà és 26. Un poc per trencar, però també sé per què ho dic. Per la tradició familiar que deia Alfred, de fet, avui ha passat una cosa molt curiosa. De fet, quan hem acabat el plenari, m'he trobat en Xavi Penyarroja, gran company del col·lectiu també, i amb una altra persona del barri, una persona trobo que amb una certa autoritat, i diu, mira, ja està parlant el pare ideològic en el seu fill. I ens hem quedat així mirant-nos i, bueno, pares ideològics, Xavi n'és un, però també en tinc més. En tinc més, com és el cas de Toni Cabezón, que per allí he vist el seu fill, de Diego Denia, que ha estat així Mireia, de Pere Aliaga, que ahí està incombustible, de Carles Sánchez, que és un crac, i després anem a anomenar a Juanma San Carlos, però Juanma més que pare és germà major. Bé, la qüestió és que també voldríem reconèixer que avui així anem a tindre en res a la persona que va liderar aquesta ciutat, que va liderar un projecte transformador amb un grup de gent molt potent. Però també tenim altres persones que en els seus municipis també van a continuar liderant aquestes transformacions tan necessàries, com és el cas de la companya Raquel, que ho farà a Xella, com el company d'Ací, que ho farà en Pobla Llarga, i com l'alcalde Vicent Maíquez, que ho continuarà fent a Barcelona. Bé, pare biològic també en tinc, que està aquí. Tinc un només. Però si n'hi ha pares ideològics, també tenim mares, com és Telemarco, i com és Cesca Chapí, que està així.
moltíssima més gent, clar que sí. Mireu, jo solament voldria dir dues coses. Una, que aquesta gent és gent molt valenta. No és fàcil estar en una candidatura, perquè això marca. Marca i a més implica un plus de responsabilitat brutal. De feina, com estava dient Andrés, però també de responsabilitat i exemplaritat. I això és una qüestió que s'ha de valorar i que avui, que és un dia bonic, perquè avui presentem la candidatura, no ha de ser un dia únic, sinó que aquest dia ha de continuar sent present perquè aquesta gent ho va necessitar. I així sí que voldria dirigir-me a vosaltres. No es deixeu a soles. La transformació és molt complicada. De fet, la transformació normalment acaba tocant certs status quo i aquests reaccionen. I per tant, és necessari aquesta fermesa, és necessari sobretot aquesta solidaritat, aquesta sororitat i sobretot aquesta empatia amb la gent que us va representar, amb la gent que ens va representar i que va fer possible aquesta transformació tan necessària per a la ciutat de Xàtiva. I ho dic això perquè possiblement és algo molt gramscià, però sí ha d'haver una corresponsabilitat. La transformació necessita explicar, continuar explicant, en el lloc de treball, en el bar, en les xarxes socials. La transformació necessita molta explicació, perquè clar, defensar el que ja està és el més fàcil. El més fàcil de tot és tirar-se una legislatura sense fer res. Per què? Doncs perquè possiblement ningú te pugui criticar res, perquè qui no fa, qui li ha de criticar alguna cosa. Però la transformació sí que implica aquesta evolució i sobretot sí que implica aquesta necessitat de tindre el màxim de gent recolzant la proposta, que no és fàcil. Més coses que volia comentar-vos. M'ha dirigit a vosaltres i també voldria dirigir-me al grup que va estar acompanyant a Amor aquesta propera legislatura. Un grup que estic segur que va marcar la diferència, que va fer possible que les polítiques feministes, que les polítiques de mobilitat sostenible, que les polítiques que estiguen encaminades a millorar la xarxa d'aigua i fer aquesta reforma integral siguin possibles, estiguen presents. I sobretot, amb força. Bé, ja per acabar, abans de que Xesca presenti Amor, el que sí que voldria dir-li a Amor davant de vosaltres, que ha estat un orgull ser company d'ella en el consistori, però sobretot sí que vull reconèixer la seva valentia, perquè no és poc, la seva valentia per encapçalar aquest projecte, per encapçalar aquesta iniciativa i sobretot per apostar per polítiques de transformació valentes i encoratjadores. Moltíssimes gràcies. Quantes emocions, quants... Bueno, és que som amor. Bueno, és un orgull, com no, després de 12 anys, poder presentar a esta dona com a candidata a l'alcaldia de Xàtiva. I com han dit els companys i les companyes, per donar continuïtat al nostre plantejament de dignificar la política. Sempre és el nostre objectiu, que la política tinga aquest títol gran que és el bé de tots i de totes. Des d'aquesta mirada transversal, global, planificada i, com no, ho hem dit, feminista. Sabem que amor amorós, amb aquest doble nom que li honra, amb aquest tòpic literari per excel·lència en totes les llengües, amor amorós, totes les llengües tenen el mateix, ha servit i servirà per a projectar la nostra mirada. Farà de la política aquest acte d'amor i generositat i compromís que tant falta ens fa. Pedagoga, directora d'un centre ocupacional de la Costera Canal, estimada, parella,
mare, filla, germana, i com diu Martí Pol, un poeta català del segle XX, que parla de la lluita contra un sistema que considera injust i que a més va tindre una batalla contra la malaltia que l'acompanyava durant 30 anys, com era l'esclerosis, deia així: és, doncs, sols per amor que ens creixin coses als dits, se'ns revelen els misteris i en l'amor tot és just i necessari. Recorde que Miquel Lorente fa 12 anys, en un acte semblant, crec que era este, fa 12 anys, quan iniciàvem aquesta aventura, va dir ben fort que amb aquest grup era capaç de deixar la seva clau de casa. I així ha estat. Ens ha deixat moltes hores de sa casa. La confiança, com esteu veient, la humilitat, el bon rotllo, sobretot, ixe és el nostre sino de Xàtiva Unida, el bon rotllo, el que ens ha fet més fortes, a totes i a tots. Som un municipi que ha d'obrir els ulls i el cor, amb ganes de despertar, amb la il·lusió col·lectiva. I Xàtiva Unida tenim propostes, com estem barri rere barri, ixint al carrer, demostrant-ho en les places, en les assemblees, en l'Ajuntament, en el plenari, amb valentia, sobretot amb valentia i treball de fiscalització, que malgrat que de vegades no ha estat fàcil, perquè, com diu el dit, quan la ignorància crida, la intel·ligència calla. Xàtiva Unida volem ser útils i ella encapçala aquest model on les persones estan en el centre. Ella té la capacitat d'escolta, de coordinar aquest projecte col·lectiu. Estimem Xàtiva i clar que volem la millor candidata. Una dona que ve d'un treball i una experiència on les més necessitades són els més importants, amb la capacitat de servei i responsabilitat. És una dona de reptes i res si les resisteix. Si ella s'ho proposa, així amb temes com l'accessibilitat, l'educació, l'integració, la gestió, en definitiva, viure més feliç. I acabe amb Martí Pol, amb Miquel Martí Pol, i sobretot, amor, no oblides que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat viure, no un altre. I no en abandones, orgullosa o covard, quan et sentes cridada a prendre part, com tothom, en la lluita, car el teu lloc només tu pots omplir-lo. Enhorabona. És una llàstima que se n'ha anat la llum, perquè crec que des d'ací no es veu, però està a tope, està xulíssim. Molt bona vesprada a totes. Quina alegria més gran i quin orgull tancar este acte de presentació d'estes 20 persones que m'acompanyen en esta locura. Estic orgullosíssima de compartir escenari. Perdoneu, vale. Jo sempre faig d'estes, saps?
A veure, sempre me passa alguna d'estes, però no se preocupeu, que després soc tot el que han dit ells, Bueno, pues com estava dient, molt bona vesprada a totes. Quina alegria més gran i quin orgull tancar este acte de presentació d'aquestes 20 persones que m'acompanyen en esta locura. Estic orgullosíssima de compartir escenari amb els ambaixadors i ambaixadores del canvi, de la transformació de Xàtiva, amb les persones que estan treballant i treballaran per posar en marxa totes les propostes valentes que conformen el nostre programa i que són la fulla de ruta per fer de Xàtiva una ciutat del segle XXI. Si busquem la definició de campanya en Google, la primera accepció és conjunt d'activitats o esforços que es realitzen durant un cert temps i que estan encaminats a aconseguir un fi. Per a nosaltres encaixaria el tema d'un cert temps si entenguérem que el fi és guanyar les eleccions. Però el nostre fi no és guanyar les eleccions, és transformar Xàtiva, tal com han dit els companys i les companyes. I, per tant, el conjunt d'activitats i esforços han sigut i són constants en el temps i des de les diferents posicions i responsabilitats que ens ha donat la política. En l'argot de Xàtiva Unida podríem dir que campanya és anem a organitzar encontres per explicar les nostres propostes i fer pedagogia del missatge, perquè d'això depèn que el dia 28 de maig canvi el rumb d'aquesta ciutat cap a una ciutat valenta, inclusiva, dinàmica i moderna, que són la que volem. És la ciutat que volem per a nosaltres, però per a les nostres filles i les nostres netes. El dia 4 de gener vam anunciar que la nostra és la campanya de la il·lusió. Mireu les cares, és el nostre motor. El nostre motor és l'estima que tenim per aquesta preciosa ciutat. I entre les nostres reivindicacions sempre trobareu l'alegria. Així no és. És una combinació perfecta. Capacitat de treball, il·lusió, alegria i l'amor al servei de la ciutat. Les campanyes no poden anar a veure qui se du ben qui, què farem després. Tenen que anar sobre què anem a fer en el nostre futur. I per això és tan important la missió que tenim totes nosaltres fins al dia 26. Explicar el programa, els continguts, però també fer pedagogia sobre les actituds i els comportaments i els valors que són requisits imprescindibles per a la transformació. Sí, companyes, tenim aquesta missió. Mireu, hem entrat en un bucle de desprestigi de la política que si analitzàrem i ens adonàrem de a qui beneficia, no seríem tan permissius en aquest tipus de missatge. La valentia de pensar i participar en la construcció d'un futur col·lectiu és dignificar la política. I estareu d'acord amb mi en que no n'hi ha objectiu més noble. I mireu, parlar de la vida és dignificar la política, parlar de l'aire que respirem, de en quin transport ens moguem, de si el que mengem s'ha produït a prop de casa o no, de si malbaratem l'aigua que sabem que és un bé escàs, de si millorem o no les nostres infraestructures públiques, les escoles, els hospitals, els centres culturals, de si estimem el nostre patrimoni, tant històric com natural. Sí, parlar de la vida és parlar de política. Posar al centre la vida és parlar de política. I si la política no parla de vida, la gent sana s'aparta. Totes les persones que estem ací avui en aquest escenari ens presentem perquè volem que la política parle de vida. Les persones que estem avui ací en aquest escenari representem el projecte col·lectiu de Xàtiva Unida que defineix el nostre compromís amb la ciutat, amb la vida, amb el planeta i amb la defensa dels béns comuns. I si parlem de dignificar la política,
no puguem deixar de posar en valor l'esperit de sacrifici que hi ha que tindre per estar ací. Perquè per estar ací, en aquest escenari, has de deixar un poc en menys temps el teu espai personal, has de deixar un poc en menys temps a la teua família i un poc en menys temps als teus amics i amigues. Però l'empeny de totes nosaltres és per aconseguir un futur millor per a vosaltres, per a tots vosaltres, amics i amigues. I no vull continuar sense donar un grandíssim gràcies a totes les persones que estan ací avui amb mi. Gràcies. D'ells i de tota la gran feina que tenim fins al dia 25. Però vosaltres no s'escapeu. El model polític de Xàtiva Unida no s'entén sense la participació ciutadana. Vosaltres heu de ser els protagonistes polítics de les decisions municipals. I aneu en compte, perquè en Xàtiva Unida som valentes per encetar un model de radicalitat democràtica per a Xàtiva. Així que sí, anem a preguntar-vos, i volem que vosaltres decidiu, perquè cal construir entre totes i tots un model de ciutat del futur, sense oblidar les nostres tradicions i les nostres arrels. Volem una ciutat al servei de les persones. Per això cal treballar per obrir noves rutes en l'estructura econòmica i crear ocupació. Cal millorar en el dia a dia de tota la població amb aplicació d'una mobilitat que posa al centre a les persones, que faça de Xàtiva una ciutat tranquil·la, una ciutat per a caminar, amb la creació d'espais amables adaptats a les noves condicions climàtiques, amb una aposta decidida per les energies renovables, amb mesures per frenar la degradació del nucli antic i d'altres barris de la ciutat, amb la defensa del patrimoni cultural i arquitectònic com a senyal d'identitat, però també com a valor econòmic, amb l'exigència d'una sanitat pública i universal de qualitat, amb la promoció del valencià en tots els àmbits públics, i no per un mandat legal, sinó sobretot per un mandat cívic i ètic. I algú pot preguntar, i tot això es va aconseguir quan governa Xàtiva Unida? Depèn. En la política no hi ha res segur, però mal faríem com a formació en traslladar les nostres pors a la resta de la població. Nosaltres estem disposades a jugar la partida i no anem a aconseguir-ho tot de colp. Totes les coses que desitgem, algunes les aconseguirem i no importa qui les signe. El més important és que les disfrute el conjunt de la ciutadania i les que no aconseguim seguirem batallant i treballant per arribar a elles. No tots els canvis que volem aconseguir, la transformació democràtica, la transformació verda, la transformació feminista, la transformació de la justícia social, es poden aconseguir en el pròxim govern, però sí que vos donem el compromís de que continuarem treballant i insistint, perquè ja és hora que algú posi la mirada llarga i mire més enllà d'unes eleccions i comenci a pensar en la dècada del canvi. Avui, el més revolucionari és la responsabilitat i nosaltres ens presentem armades, amb responsabilitat i amb alegria. Així ens teniu. Tenim les persones, tenim el projecte, un projecte que ens permetrà avançar amb un pas decidit en la construcció d'una ciutat amb ànima, una ciutat dels xiquets i les xiquetes, una ciutat per a la gent gran, una ciutat per a viure. Així ens teniu, un col·lectiu que aspira a guanyar el futur. Se sumeu, sense vosaltres no podem ni volem fer-ho.
Gràcies, amor. Hem arribat al final de la presentació i ara comença un camí de 2 mesos per tal que Amor esdevinga la primera alcaldessa de Xàtiva. Nosaltres estem convençuts i per això, de nou, prenent les paraules de Joan Fuster, pensem que cal insistir, perquè en la insistència trobarem la victòria. Xàtiva s'ho mereix. Acabem amb la cançó Xàtiva eres tu, composada i interpretada per Noé i Juanjo. Moltes gràcies pel vostre acompanyament i entusiasme. Ens veiem aviat als carrers i a les places. T'he imaginat humil i preciosa, decidida a avançar sobre cendres, construint una senda arduosa sobre els llargs silencis i lluites solemnes. T'he imaginat cultivant la terra, mil voltes cremada, mil sols d'esperança, flores primaveres, colombes esperant, cercant l'alegria, guardant l'enyorança. I a la plaça es parlarà de vida, dignificant cada racó de tu. I si me'n vaig, ja saps que tornaria, buscant la pau al vent de l'alegria. Ara t'imagines recollint els fruits, lluitant per un futur que hem de guanyar. I vencerem sense renúncies, perquè tenim el coratge de somriure. Tot i no triar-ho, tot i no triar-ho, m'agrades tu. Tot i no triar-ho, tot i no triar-ho, m'agrades tu. Perquè m'emparis d'ací, perquè m'emparis d'ací, és així. No sabeu encara que si voleu agafar forces, allà a fons hi ha una xicoteta picadeta. Se vos ha escapado. Está afuera. Hola, pues no diga que 30 grados de temperatura. Bueno, ya yo, ya yo,